Em dic Mònica García i sóc de Casa del Llibre a Vilamarina. Us recomano el llibre La verdad de la senyorita Harriet, de Jane Harris. És la història d'una dona d'uns 80 anys que viu a Londres i recorda una història de quan tenia 35 anys i una estada a la ciutat de Glasgow on coneix una família amb la que té una relació molt propera i quan hi ha un assassinat l'acusen de la mort d'aquesta persona. La narradora deixa en mans del lector creure's o no a la que ens explica la història i està en mans teves creure't els fets o no creure-te'ls.